Estaria bé això de presentar-se al concurs, trobo. I Fiar, Què passa? que jo em vull presentar, que jo tinc un talent, que jo toco la flauta de meravella. Però tu t'has llegit bé el cartell? Posa que has de fer un vídeo. Ah, que m'haig de gravar en vídeo? Sí? I mira, aquí ho posa ben gran també, en horitzontal. O sigui, que m'haig de gravar jo horitzontal així, com tenim els ulls, horitzontal, i no pas vertical. Clar, sí, és fàcil. I on haig d'enviar el correu? Doncs mira, aquí tens l'adreça de correu. Ho has d'enviar a concurs@institutneuscatalà.cat, però l'has d'enviar abans del diumenge 22. És a dir, haig de gravar-me horitzontal i enviar la direcció en aquest correu abans del dia 22. Tot i això, Iciar, em deixes assajar aquí una mica amb tu? Però aquí ara... Tu ves fent aquí, no passa res. Tu ves fent i jo vaig assajant. Jordi, millor deixar pel concurs. Vale.